Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui us porto un plat d'aquests que el mengem per Nadal, però el podem menjar tot l'any. I és un platasso, és un plat d'aquells que... Uah! Avui farem rostit, no m'enrotllo més. Avui farem un rostet de pollastre amb prunes i pinyons. Buah! Ja salivo. O sigui que va, no m'enrotllo més. Prunes, pinyons, pollastre, res pot sortir malament. Molt bé, primer de tot, el nostre pollastre. El nostre pollastre l'he tingut aquí marinant. L'he tingut marinant amb aigua, amb un bany d'aigua i sal, tota la nit. Vale? Per què? Primer, perquè estigui més tendre, i després per netejar-lo, perquè estigui ben net, que no tingui res, que no tingui cap impuresa. El sequem bé. Si fem això aconseguirem un pollastre molt més gustós, molt més sabrós, molt més tendre. Vinga, el sequem tot bé. Estigui ben sec. Perfecte. Quan el tenim així, ja podem donar canya a la nostra cassola. Avui treballem amb cassola. Vale? Ho podem fer al forn, no hi ha cap problema en fer-ho al forn, però avui ho farem en cassola. Vinga, a la cassola hi posarem un bon raig d'oli i un altre greix. Li posarem lard de porc. Això li dona ja una potència de gust espectacular, sense por. Si fa falta, després ja ens retirarem. Però ara, que no falti. Que vagi bé de greix. Que vagi bé de greix. He tallat un pollastre sencer, vale? Les altres parts que no el veieu aquí les he guardat per fer caldo, vale? I aquí tallarem aquests pits amb 3 o 4 parts. Vale? El rostit ha de ser gros, han de ser trossos grossos, però tampoc sense passar-nos. Vale, perfecte, ja ho tenim. Aquí no ho salarem perquè ja hem tingut un bany d'aigua i sal, o sigui que ja estarà salat. Això sí, pebre, sense por. Pebre a dojo. Fantàstic. Vinga, ja tinc desfet els nostres greixos i ara començarem per la palla de la pell. Torrarem totes aquestes pells. I aquí el que farem és rostir. Rostir tot aquest pollastre que quedi ben torradet per totes les bandes i després el retallarem. I ja seguirem posant més ingredients. Però aquest torradet l'hem d'aconseguir per deixar tot aquest gust del pollastre dins la nostra cassola. I així el pollastre serà amb aquell gust tan espectacular. Mentre s'acaba de rostir el nostre pollastre, anem avançant. Anem a tallar, anem a preparar les nostres verdures. En el rostit, les verdures es tallen grosses, sense por. Vale? Començarem amb la ceba. Tallem per la meitat, sempre treballem pla. I així ens facilitem la feina. Trossos grans. Vale? Sense por. Després d'aquests trossos també, com és una cocció llarga, quedaran molt ben integrats. Pastanaga. Pastanaga, tallada així. Grosseta també. Que no tinc ceba i li poso porro? Perfecte. Que no li poso pastanaga? Doncs no li posis. Que l'all em repeteix i no li poso all? No ets de fiar. Posa-li all, sisplau. El rostit ha de tenir all. Això sí que és imperdonable. Perfecte. Els alls no els pelarem. Simplement els esclafarem una miqueta. Vinga, aquí. Cada all li donarem un cop. Anem mirant com està el nostre pollastre. Perfecte. Veieu aquest torradet, veieu aquests colorets, això és el que volem. Molt bé, ja tenim el nostre pollastre rostidet, amb aquests colors característics que us he dit. Vinga, el retirem del foc. Aquest pollastre no està cuit, està cru. Simplement està una mica torradet per fora. Moment de tirar totes les nostres verdures.
És que aquesta olor ja fa rostit. Oh! Oh! Quan estàs en una casa que ja han fet rostit, podríem fer un ambientador de rostit. Aquí el que farem simplement és enrossir una miqueta les nostres verdures. No volem fer una cocció, un sofregit o... no. També, una cosa que no us he dit, també podeu posar tomàquets si voleu en el rostit. Sobretot, si poseu tomàquets, que siguin tomàquets que no tinguin gaire suc, vale? Tipus tomàquets d'aquests de penjar o així, que no feu tomàquets grossos d'aquells de manida o així, perquè si no ens tiraria massa aigua en el nostre rostit. Però jo, com que vull que quedi un rostit d'aquells fosquets i xots, prefereixo no posar-li tomàquets. Com veieu, aquí he posat un pot. He posat un pot amb aigua, perquè calentarem aigua. Ho podem fer amb brou també, amb brou ens donarà més gust, però aquesta recepta realment, amb la potència de gust que li anem donant al xup-xup que farà després i tal, no necessitem tampoc extreure molta gust, perquè ens donarà molt gust pel pollastre, amb tot aquest, les verdures, les prunes i això. Llavors, si no tenim caldo, no passa absolutament aigua, però això sí, que sigui calenta, perquè quan la tirem, que no ens baixi la temperatura de la cassola. Vinga, han passat 3 minutets, continuem tirant sabors en el nostre rostit. Anem a tirar una cosa molt d'aquí, molt mitjaval. Una blanqueta de canela. Jo la parteixo en dos. I 2 fulletes de llorer. El llorer ens ajuda a netejar tota aquesta... tots els rostits, tots els sofregits, totes aquestes coses ens ajuda molt a netejar, a que sigui més fi. I a sobre ens aporta sabors. Aquí ja començaran a pujar aquestes olors tan espectaculars del rostit. El rostit, en el fons, no és gens complicat de fer. Vull dir, inclús el podíem fer al forn. Ho podíem posar tot junt i al forn. Però a mi m'agrada molt més fer-ho així, a la cassola, per extreure tots els sabors un per un. Així farem suar una miqueta de ceba, torrem bé el pollastre, i ens quedarà un plat espectacular. És un plat fàcil, i que segur que no falta amb moltes taules d'aquest Nadal. Mireu, ja ho tenim així, han passat uns 4 minutets, tenim ja una mica torradeta de ceba, els alls, moment de posar el nostre pollastre una altra vegada a la cassola. I tots els seus sucs. Ho remenem tot junt i encara no baixem el foc. Continuo tenint el foc bastant alt. Perquè ara arriba un altre dels protagonistes. En aquest cas, vi ranci. Podeu posar vi ranci, podeu posar conyac, podeu posar vi negre, podeu posar conyac i vi negre. Podeu fer el que vulgueu. Aquí, tot ho accepta. Un got generós de vi ranci. Deixem que perdi aquesta fortuna d'alcohol del vi ranci i en seguida li posem l'aigua, el tapem i que faci xup-xup. Uau! Perfecte. Ha perdut ja aquesta olor fortó d'alcohol. Ara és moment de tirar-li l'aigua. Amb l'aigua no ens passem. No tirem moltíssima aigua, no el volem negar. I ara baixem aquest foc a la meitat, que vagi fent aquest xup-xup agradable suau, ben tapadet. L'aigua la mantindrem aquí, al costat seu, per si fa falta en algun moment afegir-li una miqueta més d'aigua. Aquí el tindrem una horeta. Una horeta, 10, depèn del pollastre. Però jo crec que amb una horeta això ho tenim. I, mentre esperem aquesta horeta, fer els aperitius, preparar la taula, fer el que vulgueu. És un plat que no ens porta feina, tota la feina ja l'hem fet. Ara això ha de fer sol, poquet a poquet, al seu ritme. I això sí, ara que ja estàs aquí tranquil, bé, segueix-me al canal. Segueix el canal, dona la campaneta i estaràs assabentat i assabentada de tots els vídeos que farem aquí. O sigui que va, campaneta, seguiu al canal i seguim amb la recepta. Una horeta que em vaig a preparar taula. Molt bé, han passat 40 minuts. Dels 60 minuts de l'hora que ha passat 40 minuts. Falten uns 20 minutets, aproximadament. I mireu,
Oh, mireu quin espectacle, això ja està per menjar ja, això ja està que està. Oh! Moment de tirar els altres protagonistes, el que realment fa Nadal, el que és com molt de Nadal. Les prunes i els pinyons. Per cert, les prunes les he agafat d'aquestes sense os. Les podeu agafar sense os o amb os, el que vulgueu. Quantes prunes? Totes les que hi càpiguen. Mai sobren prunes. Encara que no us agradi menjar les prunes. És que m'és igual que no us agradi menjar les prunes. Però el sabor que ens deixa a la cassola la pruna és un espectacle. I el pinyó. Pinyó, quants? Doncs el mateix. Tots els que us càpiguen. Tots els que vulgueu. Quants més? Millor, segur. Vinga. Ja ho deixarem així, aquests 20 minutets més. Que s'infusioni aquesta pruna amb aquest pinyó, que agafin tots aquests aromes. Teniu que olorar això i teniu que fer-ho a casa, perquè és un espectacle de recepta. Vinga, ho tapem i deixem 20 minutets més. Ha passat aquesta horeta, anem a mirar com ha quedat això. Mireu quin escàndol. Mireu quin escàndol. Fa una olor, que és espectacular. Però mireu quin escàndol, quina salseta. És que és un espectacle, això. És un espectacle. Això, en principi, us emplato un plat perquè el veieu, per la foto, pel que vulgueu, però això ara ha d'estar. Quina meravella. Quina meravella de suquet. No heu de fer res més. El tapeu, el deixeu un racó de la cuina, que no molesti, no li diu res, no l'emprenyeu, deixeu-lo tranquil i el dia següent el destapeu i no patiu per si... és que es farà malbé. No es farà malbé, estarà perfecte. I el dia següent, quan sigui l'hora de dinar, el poseu a calentar a poc, poquet a poquet, que regeneri tot bé, que estigui tot ben calentó, i ja veureu que aquells sabors seran un espectacle. Però ja sabeu que jo sóc un gula i no em puc esperar. Mireu. Aquesta pruna, aquesta salseta... Això és un espectacle, això fa Nadal, això fa família, això... Així, si menges això t'estimes més, segur. O sigui que va, Bigfood, que tingueu bones festes, que mengeu molt, que disfruteu molt, salut i teca i ens veiem en pròxims vídeos. Adéu.